veritat, quasi mira triples. Veiem un Àlex Lledó dominant el rebot. L'àrbitre que acaba de pitar uns passos un pèl dubtosos. Hem vist pitar alguns passos rigorosos, si més no. Ai, aquesta sortida sempre. Per rebre, jo molt que la persona està mirant, Yuri ja ho veu i ja ho està part. I a la mort, agafem la bola i estiguem per la... Ell us la passarà. Aquí qui guanya? El blanc. Perfecte. Llavors farem una cosa. Els vermells us pitjaré un jugador. Vale? Ens venen a veure el Sergi Gladir, que és l'ucranià del Manresa, que és el tirador del Manresa, si no ho vist alguna vegada. Va quedar a favor i el Kaloyan Ivanov, que és de Bulgària i és el pivot també del Manresa, un dels més bons de la sèrie. El Sergi Gladir és el... Ei, a part d'una assistència,
is a bloom, shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck, and the reason that you had to care, the traffic is stuck, and you're not moving anywhere. You thought you found a friend to take you out of this place, someone you could lend a hand in return for grace. So beautiful.